En primer lloc, a l'Eix m'ha parlat que l'excusem perquè la novia s'ha caigut, que la tia que no és i que l'operem demà. Millor m'ha dit com comunicar. Sí. Comencem el preordinari del març, el primer de l'any, 1/2026. El primer punt és l'aprovació, si s'escau, de l'acte del preordinari 7/2025. Una cosa, introduirem... Sí, és veritat. Hem d'introduir el punt... Es faria respecte i preguntes, però ho fem ja està. Bueno, quan vulguéssiu, no, és per saber. I després el que sí que us volia proposar, tot i que és molt precipitat, si no també ho entenem, perquè just ara fa un rato també m'ha arribat una altra que és de trens dignes pel tema de l'impuls del tren tram. Vull dir, no sé, si ho considereu, perquè ara no tornarà a haver ple, no sé quan n'hi haurà. Jo què sé, si convé, us ho mireu, us ho llegiu ara en acabar, però vull dir, no té més, és donar suport al projecte de tren tram de Terres de l'Ebre, que aquí afecta més poquet, perquè són a les comarques Baix Ebre, Montsià, la connexió, però bueno, una millora a Terres de l'Ebre. Llavors, bueno, si ho veu bé, doncs introduiríem les dues i, bueno, el que tu digues. Sí. Vale. El primer punt, l'aprovació de l'acte del ple ordinari 7/2025. Alguna cosa? No, a favor. Nosaltres també a favor. Segon punt és la dació de compte dels decrets de presidència del número 426 de 2025 al número 134 del 2026. No. Bueno, n'hi havia un que posava algo de cimentados. Sí. Sí, és que el nom és curiós el nom, sí. És una empresa de demolició, és una llicència urbanística del carrer Palma, no sé ja ben bé què era. Era una demolició, una llicència i un abonament de taxes, etc. Vale. Després el punt número 3, dació de juntes de govern, dació de compte. No tenim res. Vale. El punt número 4 és la moció institucional sobre la planificació escolar per al curs 26-27 a l'Institut Terra Alta. Ja ho sabeu a nivell de comarca també, que vam anar a donar suport a l'institut i tota l'organització que hi va haver detrás a nivell de sindicats i tot, perquè volen treure una línia d'una classe i deixar classes massificades en 31 i 32 alumnes. I volen que d'esta manera s'arribi a tota la diversitat de l'aula quan és un fet bastant impossible. I es demana que no es perdi la tercera classe tal com estava. A favor. Nosaltres també a favor. La següent moció és la millora de l'educació infantil en l'etapa 0-3 anys. També una mica en línia tot el sistema educatiu, no? L'etapa 0-3 anys és allí on tot comença i també volen dignificar la seva tasca, que és molt important, i equiparar una mica en la resta d'educació infantil, que seria de 3 a 6 anys, i després en la primària. Si voleu llegir això... No cal. Nosaltres enteníem que aquesta moció és que ho posa literal, que no és un tema de posicionament, sinó que volen que la ILP en faci difusió, però que no s'entra en un tema de contingut ni de propostes, no? No, hi ha una proposta també, però primer és per veure si entra al Parlament a debatre. Després allí no hi ha cap tipus d'acord de moment. No, a favor. Nosaltres també a favor. El següent punt és la proposta d'adhesió de l'Ajuntament del Pinell de Brai a l'Associació de Micropobles de Catalunya. També ens van presentar l'Associació de Micropobles, podem adherir i vam considerar que són pobles en menys de 1.000 habitants. És també un bon recurs per a poder estar ben recolzats entre tots nosaltres. A favor. Nosaltres també a favor. El punt número 7 és la renovació de la xarxa Rescat. També és un altre conveni que
s'ha de passar. Vam dir... De fet, ja hi vam estar treballant l'any passat perquè la xarxa Rescat aquí a l'Ajuntament no té cobertura, l'emissora d'aquí de l'Ajuntament. I se va estar mirant i tot, i quan vam arribar a Barcelona ens van canviar de departament i se va perdre tot una mica la informació. I ara ho hem tornat a reemprendre a Terres de l'Ebre. Ja vam parlar amb la directora d'Interior per una banda i després també en Rafael Prades, dient que no teníem cobertura, que a veure si es podia mirar. I en principi també miraran a Terres de l'Ebre, que no siguin, segurament no és un cas aïllat, que hi hagi cobertura de la xarxa Rescat a tots els pobles. I més, tal com està funcionant últimament. Però és algo de tot el poble o és d'aquí allà on està? És que jo recordo que fa anys quan se va fer el curs de saber fer les emissores i tot, o sigui, sí que n'hi havia, perquè vam fer el curs aquí i tot. I diria que l'últim any vam fer una revisió dels punts negres que hi havia de la xarxa Rescat, és a dir, si hi havia punts que no arribava a la xarxa Rescat. I en principi va quedar tot... Vull dir que no fa tants anys que ho van mirar. Parlant en la DF i tot, sabeu que hi ha bastants punts negres al que és el poble. I aquí a l'Ajuntament, de fet en la DF ho vam mirar també l'emissora i tot i no hi havia... Però la d'aquí té cobertura? No, en la d'aquí ho vam mirar. Tornarem a mirar sobre. Ja que s'ha de fer el conveni també i tot, doncs... No, a favor. Nosaltres té el conveni. El punt número 8 és la sol·licitud de pròrroga del conveni del CEIAR amb el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. És el conveni també que passa cada any de renovació. Ara fem la sol·licitud, no? I després passarà el conveni. A favor. Ja sabeu que són els passos de cada any. El punt número 9 és l'aprovació del primer certificat d'obra de la reforma de la llar d'infants dels Tracalets. Un moment, que vaig tancant. L'empresa Conscat va treballant i es va aprovar la certificació d'obres número 1, que hi ha un pressupost d'execució de material de 6.465 en 59 euros, el 13% de despeses generals que puja uns 840 en 53 euros, 6% de benefici industrial, que són 387 en 94 euros, i un subtotal de 7.694 en 0,6. Després la baixa per l'adjudicació, que és del 5,1%, és de 392 en 40, més el 21% d'IVA, que són 1.533 en 35, i el total és 8.835 en 0,1 euros. Bé, és baixeta, no, aquesta certificació? És de fa temps? Sí, és la primera que vam trobar efectiva l'última setmana d'antes de Nadal, és a dir, vam treballar una setmana en desembre i fins a meitat de gener nos van incorporar, perquè és una setmana de feina. Sí, està bé, a favor. Està bé, a favor. I el punt número 10 és l'acord de delegació de la competència d'aprovació dels certificats d'obra de la reforma de la llar d'infants. Més que res, a nivell tècnic, delegar la competència a la Junta de Govern perquè sigui més àgil després en tema tècnic. Com que vosaltres també teniu accés a les juntes i tot. Nosaltres no tenim accés, només a... Sí, però qualsevol cosa també és a nivell funcional. Vale. Exposo perquè nosaltres sí que votarem en contra d'aquest punt, però per un motiu entenem la part d'agilitat i de fet tot el que es pot fer per decret perfecte i això està al ple perquè es va passar per ple. Però sí que és veritat que davant la situació que ara hi ha del govern en minoria i que esteu en minoria, i avui no està el regidor de la FIC, però sí que l'instarem d'alguna manera a dissoldre la Junta de Govern. És a dir, vosaltres ja entenem que no ho haguéssiu fet i que ja us vaigo bé continuar així, però sí que instarem, si no es vol, a seguir així fins a final de legislatura, però vull dir, no tindria sentit ara delegar si després hem d'instar a dissoldre una Junta de Govern. Pensem que, si no hi ha Junta de Govern i en la situació que hi ha, sí que se podien fer plens de forma més recurrent, els ordinaris, no cada 3 mesos, i que per tant llavors no hi hauria problema de passar certificacions o la resta de documentació. Per això votem en contra.
Bueno, de totes maneres, això és per l'agilitat dels treballadors, independentment també de la dissolució de la Junta de Govern o la proposta de fer plens més continuats. Nosaltres a favor. Ara la incorporació dels punts nous. Sí, vols que te l'envia o te l'ensenya aquí la moció o diguem els 4 punts? Bueno, si vols dir dels bombers, dels bombers sí que... La dels bombers voluntaris, que l'heu tingut tots i també li vaig fer arribar a l'Aleix. I aquí al Pinell a mi me la va fer arribar Jordi, que és bomber voluntari, i sé que estan treballant molt activament per aquest tema, perquè ells fan hores, però no tenen, a nivell de drets laborals, és més un voluntariat que no una faena, però després a nivell de faena no hi ha gaire diferència a l'hora d'actuar, me refereixo, hi haurà les seues particularitats, però es reconeix la faena que fan els bombers voluntaris. Llavors per això la vam entrar i ja vam parlar de que no hi havia cap problema també de posar-ho d'urgència si ho consideràveu, però és una manera de donar suport i que esperem que ho aconsegueixin i que al final, ostres, i més aquí, ja indiferentment de que tinguéssim termes forestals o no, que ho veiem més a prop, però la feina que fan se mereix ser reconeguda laboralment. A favor, per nostra. I després, hi ha esta que no sé si ho dic per aprofitar ja que estem al ple. A veure, la moció l'ha redactat Trens Dignes i al final és impulsar el tren tram, o sigui, els acords serien això. Insta la Generalitat de Catalunya a declarar l'interès de les Terres de l'Ebre el projecte de tren tram de les Terres de l'Ebre com a proposta estratègica i a mig termini per a la transformació del sistema de mobilitat urbana i de les nostres terres. Gràcies. Molt bé. Insta els ajuntaments implicats a constituir una comissió interdepartamental d'estudi dins de les regidories competents amb participació de serveis tècnics municipals per analitzar la viabilitat tècnica i urbanística i econòmica del projecte i coordinar-se amb la Generalitat de Catalunya. Insta la Generalitat de Catalunya a iniciar els estudis informatius i de viabilitat necessaris per a la implantació d'un sistema de tren tram de les Terres de l'Ebre d'acord amb les seves competències de matèria ferroviària. Impulsar un procés participatiu amb la ciutadania i els agents econòmics i socials per definir el traçat, les prioritats i la integració del futur sistema tramviari amb la xarxa d'autobusos i la seva revisió prevista a finals del 27, així com el sistema ferroviari existent amb la ròtula de l'Aldea. Representa que si hi ha el tren tram també se trau càrrega a l'Aldea, a la part de busos, i després comunicar tots aquests acords. Sí, traslladar aquests acords al departament, sí, els diferents departaments. Sí, ja està. No ho sé, si ho podem votar. Sí, a veure, aquí tornem potser a la part de la regidoria, nosaltres si no ho tenim tampoc... No, això representa que serien els ajuntaments grans per això, que hi impliquen. No és per a que ho faci aquest ajuntament, sinó els ajuntaments que implicaria el tren tram, ja delegarien ells. Però, evidentment, tot el que és el tema de la mobilitat, tal com està actualment, s'ha de dignificar també, no? Que són les Terres de l'Ebre. Sí. Votem? Votem. Nosaltres a favor. La moció, diguéssim, no la incorpora, el que us proposo no la incorporem nosaltres com a grup, perquè no l'ha fet arribar a Trens Dignes, si pot constar que la trasllada de Trens Dignes, crec que és més d'això que no que ho entréssim en algun grup. Vull dir, ho posa aquí, està signat per la persona en el DNI, la representant, i si fa falta alguna documentació s'hi pot contactar. D'acord. Vale, doncs gràcies. Informació d'alcaldia. A veure, ja vam parlar al ple passat del plàter que havia sortit, que ens havien fet una proposta ja i que es podria fer al·legacions. Vam parlar també fa una setmana en la tècnica del Consell que s'encarregarà una mica de veure les necessitats de cada poble i veure com es pot afrontar tot a nivell de comarca. I nosaltres li vam ensenyar els nostres mapes i vam
dir que sí que estaríem interessats que una part de zona prioritària, de zona apta, passés a zona prioritària en energia eòlica. I la fotovoltaica, com que ja en tenim també, miraríem després, si s'acceptés la eòlica, d'acotar una zona més per a energies renovables. Quina zona és? La zona està més o menys a la falda de Cavalls, per l'altura del Mas del Frare, diguéssim. Sí. Per aquella zona, és exacte. Clar, esperàvem, ara sí que ha sortit també esta setmana els mapes que podrem veure millor, podrem acotar millor les distàncies, perquè els mapes que ens van presentar va ser una mica complicat detallar gaire cada cosa. No, allí no es podia fer Els res. colors era una mica complicat. Ara, a volta tinguéssim estos mapes, ara que tenim estos mapes sí que mirarem d'acotar més i després, si voleu, Si no m'equivoco, reunim també en la FIC i en Valtes també, per a que poguéssiu dir. si no m'equivoco, en 3 setmanes també Sí. passaran, diguéssim, per a Des del poder Consell. jugar, editar els mapes, vull dir, el Consell encara no ho té, és quan Sí. ho obriran, vull dir, us arriba per a fer una mica planificació. Sí. Vale, si fem la reunió per nosaltres perfecte, vull dir, farem aportacions més enllà de l'opinió que tinguéssim cadascú i vull dir, bé, sempre que tenim ocasió de planificar des dels municipis s'ha d'aprofitar. Tot i que és una planificació una mica limitada també, Sí. perquè t'has de menjar tant una part que t'obliguen com, igual que al contrari, com el que no és apte no és discutible, no? Sí, també estàvem una mica en això, que els límits encara no estaven prou clars, on... Lo no apte Sí, lo no apte ja és està no clar, apte. és en la zona apta a prioritària. Els límits no estaven prou clars, també si després s'havia de mirar una mica en clau comarcal, veure també la sobrecàrrega que hi ha d'altres pobles que potser alguns no tenim i jugar una mica a veure en què podem jugar, no? Ara que tindrem els mapes estos, suposo que tindrem més marge. Després també del projecte d'arrelament, que van fer, aquest any passat se va fer el projecte de l'escola de música, se va fer per a aïllar i canviar els tancaments. Enguany se veu que ens donaran un 95% de l'import per a fer l'execució. O sigui, és una bona notícia això, perquè no sabíem quan arribaria l'execució i serà per este 2026. Ja ho podeu fer, això? Arribarà este 2026. Sí que es pot fer perquè hi ha recursos suficients a l'Ajuntament si ho volguéssim començar i com que el projecte està fet, vull dir, tampoc no ens van dir exacte en quina data, però de recursos n'hi ha de moment per a poder fer. De camins, el que hi havia la subvenció per la Dana, l'empresa que ha quedat després de la licitació és Ecoterra Alta, se van presentar 7 empreses i en breu també ja està firmada, ja està acceptada la licitació i tot, i en breu també es farà l'acte de replanteig perquè puguen començar. I de l'altra banda també de la subvenció de la Dana, que hi havia la coberta, la taulada i l'arxiu de dalt que també s'havia d'arreglar, també s'ha atorgat per contracte menor a Construccions Llong. Des del Servei d'Assistència de Diputació s'ha comunicat que es preveu que hi hagi un estalvi o remanent de tresoreria al voltant de 130.000 euros. És una bona notícia això també, perquè en totes les pendents d'aplicar que portàvem arrossegades se va acabar l'any que semblava que haguessin d'acabar més justos, però no, els números són bons i tot i que encara falta... Està el tancament o no? Bueno, el tancament no ha arribat, havia d'arribar avui, ens pensàvem que arribaria avui. Fa 2 setmanes que van tancar, Sí. Sí, avui estàvem esperant que arribés també per a tindre els papers en mà a l'hora del ple, però no ha arribat. Però bueno, el que van dir era això, que hi havia 130.000 euros. I pendent d'aplicar hi ha alguna cosa? Pendent d'aplicar quedaran uns 35.000, o sigui que encara quedarà 100. bastants diners de romanent. I el període mitjà de pagament està entre 14 i 19 dies, sent la mitjana de 28 dies, o sigui que en això també anem molt bé. Hi ha un bon tècnic, Marc. I lligat en tot això del que diem, el que us deia abans també, que hi ha capacitat de tresoreria, perquè sí que es van executant les obres que tenim previstes i de moment no cal ni que entrin totes les subvencions perquè hi ha prou diners per a començar a executar.
No, o sigui, ja previst començant alguna. Ara, continuo, que arreglar una cosa. A partir de la setmana que ve també començaran a treballar a la memòria de la climatització de l'escola, que també va pel fons de transició, i bueno, esta obra, com que no és molt engorrosa, tampoc se preveu que abans d'acabar el curs ja hi pugui haver l'escola climatitzada. I també s'està redactant l'expedient per la compra de la cadira per la millora de l'accessibilitat a la piscina, que això ho vam comentar també, i dins de la subvenció d'esport, com que mos entra, millorarem l'accessibilitat a la piscina. I de la piscina, lligat a la piscina, també s'està treballant en el plec de clàusules per la concessió del bar de les piscines, que s'acotarà molt més el que han de fer els arrendataris, que quedi clar, i al llarg de la setmana es publicarà el BOP. Pel que fa als escombraries, estàs tu al cas, Eva? És que jo... Es va enviar un formulari des del Consell, però des del Consorci, per veure les necessitats que teníem com a població. I com a població se va demanar que es tornés a la recollida de voluminosos i que es mantingués també els dies de recollida selectiva, tal com tenim, perquè som dels pobles que hi ha més dies de recollida selectiva. De fet, se passa cada dia aquí. A banda, lligat en el tema del consorci actual, s'ha hagut de traure el contenidor del carrer Gaudí, suposo que ho heu vist, tot i a contracor nostre, perquè no el volíem traure, que és el contenidor que fa potser més anys que està i el que està més a la part alta del poble, però al final unilateralment ho van decidir, perquè primer van parlar d'una cosa i després unilateralment ho van decidir que s'havia de traure, perquè com que els camions se veu que han d'estar totalment plans per a poder carregar, els hi era pràcticament impossible i van mirar les recollides que havien tingut al llarg de l'any i si no tenien unes condicions molt òptimes, que no hi haguessin cotxes aparcats i que estigués tot correcte, se deixava la majoria de dies el contenidor ple. Sí. Clar, diu, per ser així, tampoc no us donem el servei. I bueno, se va ficar i a més diu, un reforçarem en un altre, no? És allò, vinga, us traiem d'aquí dalt però en donem un altre. I s'ha ficat el que hi havia al carrer Gaudí a l'àrea d'acampada, que també era una cosa que portàvem bastant temps, que veiem que era una a l'àrea d'acampada, que és el que portàvem molt temps, perquè a l'àrea d'acampada després també quedava, tot el tema de vidre quedava una mica descobert, i l'altre està a la baseta reforçant el que hi havia, perquè serà, com aquí que diu, baixant del poble el que trobaran abans. Sí, són més petits. Sí. Que, hi ha algun més petits. Bueno. Els cargadors elèctrics, també gràcies a la gestió municipal, també han sigut el primer poble de tenir-los instal·lats, i de moment encara no estan en funcionament perquè s'ha demanat pressupost a l'empresa MT Solar per a fer la compra del software i el manteniment, tot i que hem instat el Copate a que almenys paguen ells els primers anys, perquè això ha sigut com fer un regalo, però el manteniment a càrrec de l'Ajuntament, és com si haguessin canviat les normes de joc a meitat partida. Estem també pendents que ens tornin resposta, però quan estigui tot enllestit, com que l'ordenança ja està feta, també ja aprovada i publicada, ja podran ja funcionen, o sigui... Falta el software és més que res també per a comptar per tot el tema del pagament. Per fer el pagament. O sigui, està tot instal·lat, està tot bé, però no... Falta el software, Sí. Van venir també a la brigada de Diputació durant 3 setmanes, no sé si els vau veure, i es van dedicar a fer la neteja del barranc, de la bassa de Benifallet i a pintar i fer el manteniment dels bancs de la plaça de l'Ajuntament i de la bassa. I per últim, que s'ha fet l'adquisició ja de la màquina de fugues d'aigua i ja l'han ficat en funcionament i tot ja. I això és tot. Vale. Vinga. M'he deixat ara. No, has dit cosetes que ja... Bueno, les diré simplement perquè consten en acta i ja està. Lo primer és per seguir fent seguiment, perquè ho han preguntat unes quantes vegades, sobre la taulada
la centraleta, la cooperativa, si d'això s'ha aclarit alguna cosa, si no s'ha aclarit, perquè allí ha vingut una empresa, ha arreglat alguna cosa de la llum, s'ha deixat allí un nyap, a damunt no està bé clar on no van demanar permís d'obra i no passa res, no? No, va dir que faria mea cata cultura. S'ha fet? De moment encara no. Pues sí, ho podeu fer més que res perquè passen uns mesos i... Bueno, això, perquè si ja costa buscar els ensum de mà, que ja sabeu com va, ara imagina't... No, és que ensum de mà ja no els vam trobar, per això vam dir que faria mea cata cultura. Sí, no, però imagina't què ha passat, sí, com a mínim jo que sé, el departament és un... Per això és un bé d'interès nacional, o sigui, no pot ser... Aquí, a l'Ajuntament no ens deixaran fer, depèn de quines actuacions, i ve una empresa que no demana ni permís i no li passa res. No demana permís perquè són d'aquestes empreses que ja pertanyen. Ja, però és com sembrar un precedent de aquí es pot fer el que vulguis i no passa res, no? Vale, doncs bueno, si ho podeu demanar, perfecte. Sí. Després, al safareig va caure un marge dels aiguats, al final, no sé fins a quin punt, afecta una part privada, una part pública, però sí que és veritat que l'espai del safareig és un BECIL, que és un bé d'interès local. Un bé d'interès local, sí. I bueno, sempre s'ha protegit i s'ha dignificat aquell espai per l'importància que té i per la història. Llavors, no sé si teniu previst des de l'Ajuntament fer alguna cosa per a que aquest espai torni a estar restaurat o no. Quan dic fer alguna cosa potser no vol dir anar a fer el muro, però no sé a qui li pertoca, si pertoca els veïns, si pertoca l'Ajuntament, si es pot arribar a un acord, si com a mínim s'ha parlat, però que no quedi així també, mira, fa un aiguat, cau el muro i... No quedarà així tampoc. Això ho vam parlar perquè la protecció del BECIL és la font i el safareig, el que és l'entorn no està protegit i després, clar, quan cau un muro, un marge, el propietari és el de la part de dalt. Després d'haver-ho parlat també en l'equip i tot, no hem parlat amb els propietaris encara, però es va dir de mirar d'arribar a un acord per a poder arreglar-ho, perquè interessa tant a uns com als altres. Sí, estaria bé, perquè és un dels puestos del poble que passa més gent. Després també, sobre el tema d'ús d'herbicides i fitosanitaris, que som conscients que sempre s'han utilitzat i no va la crítica per aquí, però sí que una de les últimes coses que havíem procurat quan estàvem al govern era intentar no utilitzar-los al parc, és a dir, hi ha situacions potser d'emergència que te'ls fa utilitzar o no, i aquí és més una pregunta que dintre que s'ha de tindre el poble net i no vols tindre herbes i tot, com a mínim al parc, que els xiquets i xiquetes sí se pot fer lo de les herbes o manualment, com s'ha fet moltes vegades o d'una altra manera, però si ho podíeu tindre en compte, més que sobretot en aquell espai, no? I perquè cada vegada el tema de fitosanitaris... Els fitosanitaris sí que són els que s'han utilitzat sempre. Vam tindre l'espai tancat o exponencial que marca. No, que ja us ho he dit, que s'ha fet sempre, però si al final hem de millores has de tindre mirament també en aquests espais. Sobre els projectes de fons de transició nuclear volíem preguntar perquè a molts pobles ja s'han començat o ja s'han executat. Entenc, per la informació d'alcaldia que has dit, que el de l'escola, que són els aires, que formen part dintre del fons, és comença imminent. Després s'hi imputarà alguna cosa al camp de futbol. El camp de futbol ja està. Però que era el dels aspersors. Sí, està executat ja. Hi ha la llar d'infants, que està executant-se, i el de l'escola, que serà imminent. Ho vam estar mirant també en el tècnic del Consell i a veure el que portem d'execució i tot, ja estem bé dins de... Però vau comentar alguna cosa sobre un coworking? Sí, el coworking tenim el projecte fet, el que no s'ha començat perquè han prioritzat els altres primer també. No està bé, simplement sabent en quin punt se trobava tot. I cabrà alguna més? Ja mandat el coworking? I queda el de l'àrea d'acampada. Els lavabos de l'àrea d'acampada. Que serà lavabos? Independents dels del camp de futbol. I els nous seran per a l'acampada? O sigui, els vestuaris se quedaran els del futbol, que és el que hi ha, i a l'àrea d'acampada. Després volíem preguntar sobre la documentació del Mas de Motelle, si ja s'ha sol·licitat per escrit la documentació, perquè portem molts plens arrastrant. De moment continua igual.
no ho heu sol·licitat. Llavors, Volem fer una altra prova, volem fer una altra prova abans de... Volem fer una altra prova en Carlos, si surt més aigua, no surt tanta aigua, o estem igual. Passat festes vam tornar a provar, enxufar el munt, era cap. Potser l'aigua que ha caigut al guany, potser... Per això, a veure, després de les plogudes, a veure què passa. Vull dir que ha plogut molt, potser s'ha recuperat o... Però que no m'ho podem fiar. A veure si és a nivell de Però la vegada i a l'estiu tornar-ho a fer. Tornarà. bueno, esta era la segona, o sigui, una era el tema de la documentació, que us instem més enllà de que s'hi vagi que es faig aquestes proves, perquè si no, d'aquí un any tornarem a estar igual, i l'altre, si ho havíeu provat, pues, saber si sortia aigua o no. Després, fa un any, se va convocar una plaça de brigada per una situació d'urgència. Podem entendre la urgència, podem entendre que se'n va inclús més enllà de 3 mesos, que és el que consta quan tu fas una contractació d'urgència, que tens aquest termini aproximat, no?, per a solventar aquesta urgència, però clar, ara d'aquí poc farà un any, no? I al final no deixa de ser una situació irregular d'esta plaça de brigada per diferents motius, perquè la resta de personal s'ha estabilitzat, també perquè la persona que ocupa aquesta plaça no té els mateixos drets laborals que la resta, vull dir, no saps si es pot acabar d'un dia a l'altre o no. I perquè ho hem anat dient també informalment, podem comprendre en moltes situacions des de brigada, però ara aquesta persona està fent feines totalment estructurals i del dia a dia, és a dir, igual que fan la resta. No és que hi hagi de dir, és que ha passat aquesta situació puntual i necessitem una persona més pel que sigui, perquè si no se queda penjat un servei del poble. Però això no és. Llavors, preguntem si teniu previst regularitzar aquesta situació per no discriminar primer entre treballadors i després per treure d'esta situació irregular aquesta plaça que ja se va obligar a fer una estabilització a tots els ajuntaments per a que no hi hagués gent així, vull dir, gent ocupant places que se poden acabar d'un dia a l'altre i per tant el que demanem és un prec i una pregunta. La pregunta és si ho penseu fer pronte i el que demanem és que se faci el més pronte possible. No, sí, està previst estabilitzar la plaça i sí que està fent feina estructural actualment, perquè és el que diem, quan se va fer l'estabilització, la brigada amb 4 persones quedava una mica coixa. Per tant, si ara es tragués la 5a persona, no s'arribaria a tot arreu tampoc. Per això s'ha mantingut i sí, la intenció és estabilitzar-la. Em sembla bé que hi hagi 5 persones a la brigada, o sigui, això no ho estem qüestionant, el que estem dient és que si hi ha 5 persones hi han d'haver 5 places, perquè si no es fer trampes, perquè si no hi ha una persona ocupant una plaça que no està estabilitzada, o sigui, si són 5 places de brigada i a part acabes de reconèixer que està fent feines estructurals que ho veiem tots, s'ha de convocar, no hi tutia. Sí, però ho reconec que fa feines estructurals per això, perquè si tragués la 5a persona tornaria a haver vacances a la brigada. Convoqueu-la. Doncs ja la convocarem també. Ho dic perquè ha passat un any. Ho tenim previst, això. Després has nombrat tema camins i volíem, més que res perquè també vam veure un vídeo de la FIC dient que s'havia canviat el projecte que hi havia pels camins de la Dana. No sé, és per contrastar aquesta informació, perquè al final el que sentim... Us expliquem. Espera't, que això, les fotos les tenia jo. Quan se va fer la convocatòria, quan va arribar per a demanar la subvenció per la Dana, se va passar, ens van enviar fotos d'alguns veïns de l'Algar en trossos que cada vegada que hi havia plogudes s'anaven estretint més. Era un tros que va cair d'un talús i després un tros de camí que cada vegada s'anava menjant. Clar, entre el que caia de la paret i el que se va menjant, cada vegada quedava més inaccessible. Sent que dalt hi viu gent, ara sí que ens han marxat uns veïns on hi estan tant, però sent que hi vivia gent, sent que hi viu gent i a més és l'accés a pàndols en cas d'incendi, pensem que és un camí que ha d'estar ben mantingut, no? Què es va fer? Es va presentar el tram este de l'Algar i la baixada de les vinyetes. Això és el que es va presentar inicialment. Després, com que el regidor de la FIC
me sap greu parlar ara. No hi havia cap projecte. Me sap greu parlar ara perquè no està davant, l'interessant és que hagués estat davant. No venia, no freqüentava massa l'Ajuntament, en l'arquitecte no hi va parlar fins al final. En principi, sí que se podia haver canvi de camins, el que va proposar ell, però després al deixar la regidoria se va mantindre el que s'havia presentat, perquè el que s'havia presentat... Hasta la sol·licitud, això que dieu, val. O sigui, ell és com que se va intervindre en el tram del mig, no? L'inicial era el que havíem comentat, l'algar i les vinyetes, i després sí que també es podia afegir d'altres trossos de camí, però potser els que estaven més malament eren estos, i al final també se'l va perdre, però no és que s'hagués canviat el projecte, és que es va mantindre el que havíem dit. Per tant, els camins estos... Sí, i encara ho ha portat més. O sigui, allí hi ha els 62.000 euros entre 8 quilòmetres de tram de camí. Us vam anar a veure en l'empresa que s'ho va quedar, que és de Terra Alta, però diu, ostres, diu aquí, no pots no entrar els 8 quilòmetres de camí. Dic, bueno, ni fem 4, us fa l'encementat que ell va anar a la millora, que va fer posar 500 i pico de metres de millora, encementat, farem alguns trossos que hi ha de camí d'Algar que estan bastant malament encementats i després passarem, si aquí fem 4 quilòmetres, els altres 4 quilòmetres farem el camí del Broi. I també encementat hi ha diversos llocs que també estan molt malament el camí del Broi. O és el barranc d'allí de... Quan fas que sempre es posa aigua, allà ho farim tot encementat. I fer tots els altres 4 quilòmetres al camí del Broi. Més tota la millora d'encementat. I el camí de les vinyetes són 80 metres. La pujada, no? La primera pujada. I si podem fer, si ens sobren 100 metres, n'hi faríem 180 metres. Vale. No, ho dic per contrastar. Per contrastar la informació. Bueno, considero que és aquí on s'ha de preguntar més de les informacions que tinguéssim cada algú, però queda el dubte de realment a veure, per allí on se van demanar aquests diners, què és el que ja han aprovat i què és el que es fa finalment, no? Entenem que es van demanar per això que dieu i al final, com no s'ha modificat el projecte, és aquí on aniran, no? Sí. I això damunt s'ha licitat, vull dir que està regulat. Sí. En la licitació, que no sé si ja la licitació també preveu fer aquestes coses que estàs dient tu, de jugar una mica en aquests camins. Bueno, clar, la licitació és a la millora, diguéssim. A la millora per posar 500 i pico metres. Sí. En estos 500 metres és el que jugareu de les vinyetes. Clar, és que realment el camí de... Estos 600.000 euros és només pel camí de l'Algar. Em puc jugar una mica perquè, clar, depèn, quan tinc de fer fotos, el camí del Broi, com també estava molt malament, perquè si no, igual no us ho deixarem fer tampoc. On tinc de jugar una mica fent fotos perquè es vegi que també està molt malmetut, aquest camí. Vale. La pregunta, a banda que teníem, sobre poder resoldre això, és si a banda dels ajuts de la Dana també hi ha previst fer alguna inversió més en camins. Sí. Perquè hi ha alguns... A veure, ha plogut molt enguany. Sí. Són les situacions que et trobes. Hi haurà un any que plou menys i podràs potser jugar més o planificar les obres diferent, però és que enguany ha plogut molt i als camins hi ha molts regalls. Llavors, si a banda en recursos ordinaris, que ja sabem que el pressupost a dia d'avui no es va aprovar una partida fora d'esta, si hi ha previst fer alguna cosa, pensem que s'haurien d'arreglar també els camins. Vull dir, i aquí són els dos, us ho demanem que ho féssiu i que també hi ha aquest emplaçament del suport per a fer-ho. Sí, després, no està contemplat com a tal la partida perquè entrava dins de brigada, que això també ho vam explicar, i sí, hi ha previst arreglar trams com és el camí de Santa Magdalena, per entendre-nos, que sí que cada any s'arregle. Després, lo de les rotes també hi ha molts trossos que també han quedat bastant perjudicats també, i lo dels estolls, així que la banda d'asfalt. Això ho fareu en la brigada, sí, entenc. Tapar forats en la brigada. Sí, però que estan també bastant malament. I després... Ja miraríem si podem fer treure una partida o alguna cosa, que aniríem mirant pels camins, o que la gent vos dir, hòstia, vés a mirar aquest camí. Clar, jo tots els camins tampoc no hi passo. Seria bé que la gent... Sí, quan la gent mos ve a dir també mos ho anotem per a... Perquè hi ha algun camí que sí que molt han dit ja. Vale. Llavors, la barrera de l'àrea acampada, que segueix allí a tot i plen, colorido... Sí.
Nit i nit també saber, més que res perquè és de principi de legislatura. Vull dir, i entenc que arriba un punt, jo què sé, que si hi ha un impediment tècnic, econòmic, del que sigo, doncs no se fa, no? Però és com tot molt descafeinat, en sentit de que hi ha una barrera allí, molt, la de Vistosa és una de més, no? Però que no té cap utilitat i que ha suposat una despesa molt gran. Llavors, com està este tema? Doncs mira, això ha sigut d'aprofitar coses que vau comprar també, perquè va ser per aprofitar les claus La barrera d'accés, no la vam no, per comprar. a regularitzar. Després la barrera sí, clar, la vam demanar per a regularitzar. Tot el tema està que l'ordenança s'ha de veure exactament com la fem. No hem trobat encara la fórmula exacta per a que sigui un càmping en una àrea d'acampada que no sigui extremadament cara i que no hi hagi deficiències i que no hi hagi dèficit tampoc, perquè tal com ho teníem plantejat i ho vam introduir al programa, se perdia diners, tampoc no es poden perdre diners, perquè el programa no et deixa fer tal com està ara ficat a les taxes, no te les deixa fer tal com les estan ara ficades, o t'ho deixa fer per parcel·la o t'ho deixa fer en 3 quotes diferents, diguéssim. Doncs hasta 4 persones, hasta 6 persones i hasta 8 persones. I no es pot fer com un aparcament, que és com tenen a molts puestos Ho està- regulat aquestes àrees, és a dir, Ho estàvem mirant per taxa, parcel·la. vehicle nit, parcel·la. Ho estàvem mirant per parcel·la. No ho sé, jo sempre que soc usuària, n'hi ha que sí que són, que compres per internet i és una mica més elaborat, però la major part d'àrees tu compres, al final el que t'interessa és entrar en un vehicle i dormir allí i dura 24 hores. I si no has pagat de llits a matrícula no surts. Vull dir, no sé, ho dic per fer alguna cosa, saps? Perquè si no, bueno, ja ho veu, que no tots he de dir res més. Vale, doncs em controlem manualment. Després també ens preocupa que han vist a internet unes quantes ressenyes negatives sobre l'àrea acampada. Us invitem a buscar, busqueu àrea acampada Pinell de Google i mireu d'usuaris que venen aquí. Que vull dir... Pues també diu Eduard, no? Sí. Només surten les dolents. Les de Google jo quan les vaig mirant. Mireu-les totes. No cal mirar. Després, si no Jo cal, les vaig mirar. tot això que et traus de davant. Després si estos dies de Setmana Santa teniu previst també alguna mesura per a l'àrea acampada, perquè, bueno, que ja ho veieu, que es preveu molta gent, de fet, ja se veu que ja hi ha gent. Si anem ara segurament trobaríem molta gent i no sé si heu previst també ampliar l'espai, com s'havia fet altres anys, o com se gestionarà. Ho anem gestionant cada dia, la brigada i naltres, passem cada dia també a regularitzar i d'aforament de més persones de moment no. Avui mateix em fica que l'aforament ja és màxim, esta nit. Demà ho tornarem a treure el cartell perquè demà sí que no està plena, però de moment ens guiem per l'espai de l'àrea d'acampada. No hem ampliat. No habilitareu ni la pista ni per si vingués més gent, saps? Per a que al final no es quedessin al carrer o al ple del sindicat que vau posar aquelles senyals o alguna cosa. Clar, arriba un moment que quan el cap en aquesta situació... Vam posar situació... l'Ajuntament, però bueno, en consens també en la cooperativa, que és un espai privat. Sí, però vull dir que al final vindrà molta gent este cap de setmana, ja ho sabeu. Si no, o ho preveem o n'hi haurà gent. I a Pista Roja no crec que poguessin... Sí, van acampar. Sí, bueno, és que no ho dic per l'entrada que té, que és molt alt. És per les autocaravanes. Les 2 vegades que la vam obrir només per a passar la nit, o sigui, era quan ja estava plena l'àrea d'acampada, la gent que arribava aquí i això no hi havia més lloc, si eren furgonetes i cotxes i poden pujar, i llavors el que són caravanes grans i tal, ja no. Per això preguntava, perquè segurament aquell pot que l'entrada ja no l'ha dit tocar. Llavors, bueno, jugaves una mica, si a l'àrea acampada hi havia una furgoneta ocupant una plaça, no? O bé la traslladaves a la pista, saps? Bueno, no ho sé. Això jugant una mica. Nosaltres, bueno, de moment hem dit l'aforament de l'àrea d'acampada. No, que si no s'obre la pista, no s'obre la pista. No, la pista l'utilitzen els crios per a jugar i tot. Sí, bueno, però era només la nit, vull dir,
O sigui, ficàvem els cotxes a les 8 de la tarda i a primera hora del matí. Marxaven. Era més això, per a fer quasi un favor, saps què et vull dir? Per a que no estiguessin per això aparcats... Perquè si no la gent Per se ve aquí, del per carrer, allà. Sí. després has de limpiar carrers, saps? Sí, era això. Vale. Volíem preguntar també si s'han revisat els aires acondicionats de la pianola, o si s'ha fet manteniment. Lo dels aires, bueno, se va mirar l'empresa que ho havia muntat. Això, Marc, l'empresa aquesta és la que al final no va tornar resposta, no? No, la resposta, no? Però els aires de baix, no? Sí. És concreto. Es va notificar per Enotum, per privat, es va trucar, no van fer contesta i després havien passat el termini de garantia ja. Havia passat a final de l'any passat, crec que va ser. Però no van perquè estan els filtros bruts. No, estan mirant els filtros. Vicent sí que el va revisar. Estan mirant els filtros. No és culpa dels filtros, llavors. Es va revisar, sí. No. Los de baix de la sala. Sí. Sí, los de baix, ja. Però no entenc concreto no és el que va fer Dalos Entredía. O sigui, aquells aires de baix de la sala fa que estan... Sí, de quan se va fer... Claro. O sigui, jo... Tu parlaves des de dalt que un no anava i es va... Sí, bueno, això... Jo l'única cosa que sé és que ho vau comentar en un ple o si ho vam comentar fora d'aquí, que ho demanaríeu a la garantia, diguéssim, de l'obra. No, jo us pregunto dels aires de baix... A la sala. De la sala gran. De la sala s'havia de mirar similars. tots. Quan vinguessin ho havien de mirar tots. I, clar, al no tindre resposta, els filtres sí que es van mirar, perquè ens pensàvem que no fos els filtres. I no podeu enviar a algú baix, perquè és una sala que al final hi van els jubilats totes les setmanes, s'hi fan moltes activitats. I la garantia, si era garantia, era de dalt. Que volguessis volar de baix, vale, però baix és una obra que té... Estem pendents que ens vingui un tècnic que estigui homologats per molts forats. I el mirarem, si no ve la setmana que ve, i li tinc trucat, he parlat amb ell, que és unes quantes vegades. He parlat unes quantes vegades. Vale, I té que vindre i fem-nos unes coses, i quan vinga ho farem tot. Però no ha vingut encara. Vale, i acabo, Me queden 3. Una ja l'has dit, que era, però ho dic per a que consti un acte, simplement, pots estalviar a contestar si vols, que era el tema de la licitació de l'arrendament del bar de les piscines, que l'has contestat que mos queda el dubte si és que tenia l'arrendatari anterior, diguéssim, tenia enguany o no, o si s'havia de licitar. Era prorrogable, però com que no ha dit res, s'entén que no vol renovar. Podia ser 2 anys, però havia de ser fins gener. Vale, ho has de comunicar tu si vols. No vaig a vaig a acord de les dues. Però ho havia de comunicar també i no va comunicar i nosaltres tampoc no. Vale, doncs ja està, això ja ho heu contestat. Després, està relacionat una mica amb el Plater, que l'has dit abans, perquè també ens ha arribat que hi ha veïns que estan o bé signant papers o estan en contacte o els ha contactat empreses de centrals eòliques. Llavors, moltes vegades, no dic que totes, però moltes vegades s'aprofita també del desconeixement de les lleis, de situacions que ja sabem que ens trobem al poble, que hi ha més pressions o aquestes empreses que són supergrans t'envien aquí un tio en 2 papers i firma, no? O sigui, la gent, si vol firmar, que firmo. No vull obrir un debat que ja sé allà on es porta. El que sí que volia preguntar és si l'Ajuntament, ni sou conscients, si heu mantingut algun contacte en aquestes empreses eòliques i si d'alguna manera sí que a nivell d'informació si es pot protegir també una mica els veïns. És a dir, és que encara en el suposat cas, si no ho vols, no ho vols, però si ho vols, no sé, hi ha moltes maneres de fer les coses i tenim moltes experiències d'aquestes empreses també fan molt mala praxis i s'aprofiten de situacions com la dels que vivim aquí als pobles petits. Llavors això, si n'éreu conscients de que heu obtingut contactes en aquestes empreses també. Contacte, anem mantenint contacte, l'empresa va presentar un projecte, va parlar amb els veïns. L'ha presentat aquí l'Ajuntament? Sí, va parlar amb els veïns, però com que estan pendents del plàter, ja no s'ha fet difusió de res perquè igual se tornen no res tampoc. Se va parlar amb els veïns, o sigui, ells ja estan al cas que este projecte... És el projecte dels Brois? O és el d'aquí el que dic del Mas del Frare. El Mas del Frare, vale. Se pot tombar.
en principi han anat passant, indústria ha passat una part, urbanisme crec que també va dir que havien passat alguna cosa, però com que s'està tot pendent del plàter, no... Que no estigui el mapa ben... Bueno, anirem al 27. Sí, fins que no estigui el mapa ben delimitat, igual se torna tot fum, això. Vale. I després l'últim, que l'havíem apuntat tant abans d'entrar, perquè han vist, només sortia el títol a la Junta que heu fet ara abans de vindre el ple, que hi posa mur de pedra, carrer Pilonet. Sí. I això a què fa referència? Això ve d'una regularització del PAM del 23. Sí. Un problema que una part es va fer un projecte a l'inici, es va partir, després va fer una part, després va fer la brigada, es va subsanar i ara s'ha de licitar i fer correctament l'acabament del mur. perquè un tècnic ho va veure que això s'ha fet bé. Ja està. Va ser això que van a pujar els preus. I quan puja ara, haver de fer-ho bé? Crec 20.400, si m'enganya perquè és memòria de 8 aquí. I el que s'ha fet fins ara, quan pujava, us sabeu? Va ser, la part de la brigada va ser també els 20, no? per mitjans propis, perdó, i es va fer un càlcul d'hores. Sí, no, tia, la primera part, o sigui, allí... La primera part és la del muro, la que està ahí al cartell, 20, que era la que havíeu pressupostat valtres i va ser que en menys de 6 mesos se va incrementar moltíssim els preus. Jo ja entenc l'increment de preus, però se tracta de que un projecte que en valia 20 se fa a la part que es pot, en tenen un increment de preus, s'hi posen recursos, s'hi posa brigada i ara l'Ajuntament se n'ha de gastar 20 més per acabar de fer bé, saps? Doncs perquè no ho van fer com estava projectat? És una mica, no ho sé. Doncs la vida que ha pujat, Eva. Vull dir, també us hagués passat a valtres això. Perquè el projecte, tal com estava redactat al moment, era inviable fer-ho, perquè els camions que hi havia ficats a l'inici van pujar una barbaritat. I es va fer per ajustar els 20.000 euros que hi havia. Evidentment no es va arribar a tot. Però suposadament ja ho vau arreglar, o sigui, perquè això no passés. Però s'incrementava igualment. Perquè se va dir aquí, més enllà de l'increment de preus, Se va incrementar igualment. Vale, doncs nosaltres no tenim res més. Molt bé. Doncs donem-lo ple per acabat. Sí?